L'anecdotari L'altra cara dels concerts, publicació editada per l'equip del programa Cops i Flames de l'emissora reusenca Punt Sis Ràdio, va ser el passat 11 de setembre presentat també a Sant Boi de Llobregat. Per tal d'animar l'acte es va comptar amb la col·laboració d'una reduïda però no menys carismàtica formació. L'expedició reusenca encapçalada per l'Ariel Santamaria i la banda del Pere Mata va representar una més que treballada performance en la qual es va poder escoltar una versió adaptada de la coneguda peça Col·lecciono guanxis. Aquest acte de presentació es va dur a terme a l'equipament municipal Can Massallera i va estar inclòs dins del festival Altaveu, que cada any se celebra a la població del Baix Llobregat. Per si encara no l'heu aconseguit, l'anecdotari L'altra cara dels concerts es pot trobar a la llibreria Gaudí del carrer de la Galera de Reus. La manifestació del passat 11 de setembre a Barcelona aquest any es va acabar amb música en directe. Sota el lema Pels drets i les llibertats a Catalunya i al món, la comissió 11 de setembre va organitzar un concert gratuït amb grups de rock del Principat, el País Valencià i les Illes. L'esdeveniment va congregar més de 5.000 persones al passeig Lluís Companys de la ciutat comtal. L'acte es va anar alternant amb lectures de manifestos i parlaments de personalitats del món cultural, universitari i associatiu. Tot va estar presentat pel músic i periodista Santi Faro. El cantautor de Solsona, Roger Mas, va ser l'encarregat d'encetar el festival. Tot seguit, el cantant i el guitarra dels Brams, Titot i David Rossell, respectivament, van interpretar també unes quantes cançons de la banda bergadana. El concert es va acabar amb l'actuació dels Pets, que va ser la darrera de la seva gira 15. Abans, però, els mallorquins d'Antònia Font van submergir el públic del passeig en les seves cançons mogudes i enganxoses.